Una assemblea a les portes de la Conselleria d'Educació a València ha sigut la principal activitat dels interins en el seu segon dia de vaga. Allargaran les protestes fins a les vacances de Setmana Santa. Molts d'ells porten anys dins el sistema educatiu valencià, sense haver aprovat totes les oposicions. Formen part d'un col·lectiu que ni tan sols la Conselleria pot quantificar amb exactitud i que situa entre els 6.000 i els 8.500 ensenyants. La nòmina total de mestres i professors és de 51.000 a tot el País Valencià. Des del 1993, la borsa d'interins, que s'ocupa de cobrir totes les vacants en els diferents centres públics, estava ordenada per l'antiguitat d'accés, encara que els mestres no hagueren aprovat totes les fases d'un procés d'oposició. I ara, de repente, doncs, se'ls canvien les regles del joc, ja no serveixen per això i ara l'administració s'empenya en que siguin substituïts per altres, no? La qual cosa no té cap sentit. Hem perdut en 3 anys doncs, vora 5.000 professors interins que no han pogut repetir plaça. No? Ara la Conselleria li vol donar la volta i serà la nota de l'oposició la que marcarà l'ordre en la llista de la prioritat. Això farà que bona part dels docents, amb molts anys d'experiència en les aules, es queden a l'atur el curs que ve. Des del sindicat convocant s'observa una maniobra política en tot això. Nosaltres entenem que una de les conseqüències d'això o dels objectius d'això per part de l'administració també és desfer-se d'una part del professorat que tinc així darrere, que han sigut molt batalladors durant la seva vida per les seves condicions laborals, que expliquen a l'administració per què pretén substituir una part de la gent que està formada, pagada per la pròpia conselleria i que té una experiència important, per què substituir-la per una altra part que igual no té experiència. La conselleria justifica el canvi de criteris en la baremació dels interins, en què hi ha un col·lectiu d'uns 2.000 mestres i professors que sí han aprovat unes oposicions, però encara no han tingut dret a entrar en el sistema educatiu. Alega també criteris econòmics i l'agilització del pla plurilingüe. Es dona la circumstància que aquest canvi obligarà aquells que vulguin continuar en la borsa a presentar-se en les oposicions per a continuar sent interins. El sindicat acusa la conselleria de trencar les regles del joc i de no tindre cap interès a negociar les condicions d'aquest canvi. Tres objectius que persegueix aquesta mesura doncs és això, llevar-se a una gent de damunt que està lluitant des de fa molts anys per les seves condicions laborals, que ve a totes les vagues, ve a totes les manifestacions. L'administració vol controlar les plantilles, ja té controlada la inspecció educativa, vol controlar els equips directius i, de fet, en la llei nova que vindrà ara, l'equip directiu el pot nomenar directament l'administració. El canvi a la normativa de contractació d'interins també s'aplicarà a Madrid i Castella-La Manxa, no a les Illes Canàries perquè el Tribunal Superior de Justícia d'aquella comunitat ha invalidat el decret que el regulava. Com és habitual en aquests casos, la incidència de la vaga varia segons qui fa la valoració. La conselleria la xifra en un 1,25%, mentre que el sindicat parla de més del 60%.